Comptar papallones setmana rere setmana, censar ocells cada primavera i cada hivern, o seguir musaranyes i talpons 3 nits seguides ens ajuda a prendre el pols de l'estat de la natura a Catalunya. I l'estat no és prou bo. Ho sabem gràcies a dades com aquestes, recollides amb l'aportació de milers de persones voluntàries, una feina de ciència ciutadana sensacional, i a la participació de científics professionals d'unes 40 entitats de referència en l'estudi de la natura. El seguiment de centenars d'espècies durant dècades ha permès obtenir l'LPI, el Living Planet Index de Catalunya. L'LPI és un índex que mostra les tendències de les poblacions de fauna salvatge a escala global i mostra que, de mitjana, els animals salvatges han perdut el 60% de les seves poblacions en els últims 45 anys. A Catalunya, en 2 dècades, les espècies d'animals salvatges han perdut de mitjana el 25% de les seves poblacions. Aquesta davallada de biodiversitat, però, no és uniforme, i on és més greu la pèrdua és a les aigües continentals, a rius, estanys i aiguamolls, on s'arriba a superar el 50%. La pèrdua de biodiversitat no afecta per igual tots els grups d'animals. Els invertebrats, en particular, surten molt més malparats que la resta. El programa de seguiment de papallones diürnes a Catalunya, o CBMS, ha permès constatar una disminució d'un 43% de les papallones en els últims 20 anys de seguiment. Les darreres dècades hi ha hagut també un augment de la sensibilitat de la societat envers la natura i un esforç notable de protecció i gestió per part de l'administració, tant d'espais naturals com d'espècies. Això ha permès contenir o revertir, en alguns casos, la seva disminució, mentre que en d'altres, tot i els esforços, segueixen minvant. Ampliant la visió als hàbitats, la situació és més complexa pel que fa al seu estat de conservació. En la majoria de casos, presenten una tendència desfavorable. Per conèixer aquestes tendències al llarg del temps i saber què hem de canviar per aturar la pèrdua de biodiversitat, cal seguir posant xifres, ordres de magnitud i velocitats de canvi en indicadors quantificables i evidències científiques, amb una xarxa cívica, metòdica, coordinada i ben formada de ciutadans amb vocació científica, disposats a oferir el seu temps col·laborant amb les institucions de recerca del país. Conjuntament, any rere any, i ampliar-la a més espècies i altres àmbits fins ara no prou estudiats, com el medi marí. Sota el paraigües de l'Observatori del Patrimoni Natural i la Biodiversitat, promovem la recerca i la ciència ciutadana ocell a ocell, papallona a papallona. Per seguir de prop l'estat de la natura amb la que compartim aquest tros de món.